Forma't. Al CRAI Biblioteca d'Economia i Empresa t'oferim cursos per millorar les teves habilitats en l'ús dels recursos d'informació. Pots triar entre cursos generals o cursos especialitzats, segons les teves necessitats. Què n'aprendràs? Quins recursos i serveis posem al teu abast i com trobar-los al nostre fons, físic o digital. Com cercar informació de manera efectiva i quins recursos són més adients per a cada necessitat. Com treure el màxim profit de diferents bases de dades com Web of Science, Scopus, Factiva, Social Science Premium Collection o Statista. Com organitzar la informació utilitzant gestors bibliogràfics com Zotero. I molt més. Oferim cursos presencials i cursos online. Ens adaptem a tu. Tenim una àmplia experiència formant professors i estudiants i aquest darrer curs hem format a més de 2.300 persones. Pots consultar tots els cursos i horaris a la nostra pàgina web. També pots trucar-nos o posar-te en contacte amb nosaltres per correu electrònic. T'hi esperem!